Benvinguts una setmana més. Avui volem conèixer Artra, una empresa que té com a objectiu recuperar i promoure l'artesania i les tradicions de les Terres de l'Ebre. Per això volem saludar i hem convidat a la seva impulsora, Maite Mestre. Benvinguda. Hola, gràcies. Premi Emprend 2017. Felicitats. Gràcies. No? Jo havia introduït ara aquest projecte vostre, aquesta Artra, però segurament tu ens els pots explicar i detallar molt, amb molt més detall. Bueno, pues no, ho has explicat molt bé. Artra és això, és, som un projecte que treballem per la recuperació i la promoció de l'artesania catalana ara ja i de les tradicions de les Terres de l'Ebre. I ho fem des del periodisme, jo soc periodista, des de la gestió cultural, soc gestora cultural també, i des de l'educació. Ets moltes coses, eh? Bueno, només dos. Però bueno, i sobretot soc emprenedora i tinc moltes ganes, que això és el principal per a tirar endavant un projecte. I com ho feu exactament per promoure i recuperar aquestes tradicions? Vale, pues ho fem en diferents línies. Una, des de la gestió cultural, pues anem a museus o centres d'interpretació que estan tancats o que tenen poques visites i que estan relacionats amb l'artesania i amb les tradicions. I el que fem és bueno, proposar a l'Ajuntament o de qui depengui el museu o el centre d'interpretació pues fórmules de dinamització d'aquell espai. D'altra banda, també estem, bueno, estem molt especialitzats en artesania i el que fem és gestionar fires d'artesania. De moment ho fem a les Terres de l'Ebre i bueno, està funcionant molt bé perquè nosaltres tenim contacte en l'associació d'artesans i a més fa molts anys que estem bueno, pues vinculats en els artesans i les artesanes del territori i bueno, pues com que també estem especialitzats en gestió cultural, pues assessorem en fires d'artesania perquè bueno, pues perquè funcionen bé i que alhora els artesans i les artesanes, el col·lectiu, tingui un treball més digne. Molt bé. Heu aconseguit consolidar ja alguna d'aquestes fires, alguna d'aquestes projectes? Sí, sí, treballem des de bueno, fa dos anys i mig que vam començar i quasi que, bueno, podríem dir des del primer any que hem estat fent fires. Hem estat fent fires a nivell d'assessorament, però sobretot hem estat col·laborant en tallers, portant artesans i artesanes, o inclús fent nosaltres algun taller de tradicional o d'artesania o vinculat a les tradicions. I, bueno, pues de moment només puc dir que va a més i que el territori fa falta i que, bueno, per sort, pues, no sé, que s'està consolidant tot el que comencem, s'està consolidant i repetim. I com va sorgir aquesta idea d'engegar tot això? Perdona, Adrià, m'he deixat que a part de la gestió de museus sí? I la gestió de fires, el que estem fent és a l'escola, ja des del primer dia també, fent diverses accions perquè des de la infància, no, els infants puguin ja aprendre a cuidar el que és la identitat d'un poble, no? Que són les tradicions, és l'artesania, i en aquest sentit fem sortides escolars, fem tallers a l'escola i portem inclús artesans a l'escola i artesanes, i, bueno, i fem extraescolars també, que tot això ja està consolidat i ho estem fent de la mà des d'enguany al setembre d'una cooperativa amiga que és l'Espai Tatacua, que és un bosc escola que hi ha a Amposta. Sempre la importància, no?, d'inculcar des de petits aquests conceptes, sí, aquests valors. Sí, que és molt important. Ara comentàvem, com va sorgir la idea de muntar tot plegat? Bueno, notàveu pues aquesta falta, potser, de... Sí, sí, bueno, jo sóc una enamorada de l'artesania, no?, i de les tradicions de les Terres de l'Ebre, i sempre havia sigut un projecte o una idea que jo no et sabria dir quan, des de quan la portava dins, però bueno, pues potser des de l'adolescència, des de que vaig començar a estudiar, no sé, que sempre és algo que havia tingut allà i que mai m'havia atrevit a fer el pas, fins que vaig ser mare i vaig veure que la conciliació familiar, jo tinc dos, un xiquet i una xiqueta molt menuts, i bueno, pues me vaig trobar en que la conciliació familiar era difícil, jo volia ser mama, però volia sentir-me realitzada a nivell professional, i vaig pensar, ostres, pues potser és el moment d'emprendre, de fer-me autònoma i de provar aquest projecte que sempre he tingut allà, no?, però que mai he atrevit a per fer. Per provar, no? Sí, i vaig dir, bueno, ara tenia com, bueno, vaig fer l'aturada per a ser mama i tenia pues un atur que vaig aprofitar per a engegar pues este projecte. I has estat sola? Has tingut un equip darrere o...? Vaig començar sola i te podria dir que gairebé des del primer dia que he tingut gent, perquè Artra és un projecte que sense fer xarxa no existiria, clar, sense les sinergies no existiria. Llavors, a nivell d'equip sí que som, bueno, som quatre més o menys que anem, bueno, pues que estem col·laborant, però a més ja et dic, col·laborem en moltes escoles, col·laborem en l'Associació d'Artesans, col·laborem en Artesania Catalunya, col·laborem en entitats educatives, en altres projectes culturals del territori i d'inclús de Tarragona o Barcelona.
Jo crec que Artra és cooperar, són sinergies, és xarxa, i per això em costa tant parlar també sempre en singular com que és meu, perquè la idea potser inicial era meua, però sense tantes mans i sense tantes sinergies no, Artra no tindria sentit. Ara comentaves que tenies aquesta idea que et rondava, aquesta necessitat, aquestes ganes d'impulsar-ho. Com va ser els inicis? Perquè sempre els començaments són complicats. I quines dificultats t'has anat trobant pel camí? Com a emprenedora puc dir que estic als inicis encara. Per tant, encara trobo que, sempre ho han dit, no?, que els inicis són durs, i jo penso que encara estic en aquests moments. D'una banda, hi ha moltes dificultats quan emprens, perquè no saps, sobretot en el món cultural i en un projecte tan abstracte que em costa explicar a vegades de moltes maneres que és Artra, perquè a vegades no, la gent no ho acaba d'entendre què fem. Però, sobretot és arribar a final de mes, perquè tu tens uns pagaments com qualsevol altra empresa que tens que assumir, i, sí que tens una bonificació inicial d'autònoms, però que se suposa que als 6 mesos ja has de tindre molts diners i poder-ho pagar tot. Llavors, la primera dificultat és viure des del primer dia del projecte. Jo, patint molt, ho he aconseguit, estic arribant al tercer any i encara estic en les dificultats i en moments que tens molts ingressos perquè treballem molt en ajuntaments i no saps mai quan cobraràs, però saps que cobraràs, que això també està bé. I la principal dificultat és l'economia i que te desvies una miqueta del pla de treball inicial perquè busques maneres d'arribar a final de mes, no? Exacte. I d'altra banda, t'he dit lo que és millorable, però, d'altra banda, ser emprenedora és que és el millor que m'ha passat a la vida. Llavors, compensa aixecar-te cada dia i dir, uau, vaig a treballar, pues, és una sort i ho recomano a tothom, tot i les dificultats que necessiten de molta força i de moltes vegades dir no abandono, hasta esta part tan positiva. Aquesta capacitat de lluita i de superació. És força i és superació, sí, emprendre. Doncs ara anem amb un d'aquests consells que sempre ens van enviant des de l'àrea d'emprenedoria de la Diputació de Tarragona, i diu així: identifica i avalua els teus competidors. Podràs descobrir possibilitats i problemes o debilitats tant en el teu producte com en el del teu competidor. Estudiar els rivals et donarà les claus per descobrir que pots estar fent malament o els errors en la teva forma de treballar. Què en penses tu en aquest cas sobre aquest consell? Avaluar la competència és un dels passos principals abans de fer el primer pas, no?, en engegar un projecte. Tot i que, penso que s'ha de fer, és evident, però no sé. També hi ha moltes altres coses que depenen de que un projecte funcioni o no. Uh-huh. Ara comentàvem a l'inici de l'entrevista, va guanyar aquest Premi Empren el 2017 per part de la Diputació de Tarragona. Què va suposar? Per a mi, jo crec que possiblement avui no estaria aquí si no mos haguessin donat el Premi Empren. Penso que per a mi el que va suposar va ser confiança, perquè portava molts anys pensant en tirar endavant aquest projecte, però potser em faltava aquesta confiança de que algú com la Diputació de Tarragona, no, confiés en el projecte, confiés en Artra, i em digués sí, és viable, sí, pot ser útil per a la societat i sí, tira-ho endavant. Llavors jo crec que això, a una part injecció, de... No, de... Sí, va ser com que algú, a part de jo o el meu entorn més proper, confiés en Artra. I a més la part econòmica està molt bé, i jo penso que això va ser un abans i un després en la trajectòria d'Artra, que des d'aquí els vull agrair, i a tot l'equip de Diputació, que de fet en molts encara mantenim contacte, que és un equip que ens dona molt suport als emprenedors i ens anima a tirar endavant. Pues precisament un equip com el d'Elisabet Jiménez, per part de l'àrea d'emprenedoria de la Diputació de Tarragona, que avui ens dona a conèixer un dels seus serveis. La Diputació també té en compte les pimes del nostre territori com a motor de la nostra economia i també posa a la vostra disposició programes de creixement empresarial. En aquest cas, l'any 2018 va ser la darrera edició d'aquest programa de creixement empresarial, on sobretot el que s'adreça a aquest programa, l'objectiu és donar eines a les persones que prenen decisions en aquestes empreses per tal de treballar la competència al mercat, la seva proposta de valor, el bon rendiment en equip, els recursos humans i el finançament per aconseguir majors nivells de competitivitat d'aquestes empreses i engegar itineraris
bé d'internacionalització o bé d'ampliació de, dels seus mercats. Doncs gràcies a Elisabet. I per acabar, Maite, quins són els nous objectius, les noves passes que teniu per endavant a Martra? Pues bueno, seguir fent esta feina de formigueta al territori, seguir sembrant llavoretes perquè no només nosaltres apostéssim per l'artesania i per les tradicions i per la identitat de la cultura catalana, sinó que moltes empreses privades o públiques ho puguen fer, seguint el nostre exemple, que molta gent més se sume i, a més, ara bueno, iniciem una web que ara vam intentar engegar l'any passat, ara bueno, la vam parar per a millorar-la i bueno, ara ja suposo que com a molt en 15 dies obrim un marketplace, no? de venda d'artesania catalana certificada online. I tenim el suport d'Artesania Catalunya, que per cert, el president Quim Torra al Palau de la Generalitat ens va donar un premi, vam ser premi nacional. Altra, després dels premis Emprèn ja ens vam començar a conèixer, que això, mira, això també és... Haureu de fer una estanteria per premis. Sí, bueno, la veritat és que ha agradat molt el projecte i ja estem com ampliant i intentant cooperar amb molta més gent i, bueno, aquest és el nostre objectiu. I seguir gaudint també de la feina que fem. On ens podem trobar, en aquesta pàgina web nova? Sí, bueno, la pàgina web seria artreshop.com i que encara no està activa, però de moment tenim activa artra.cat i després estem a Instagram, artracat, i estem a Facebook, on podeu seguir cada dia tot el que fem. Doncs Maite Mestre d'Artra, nosaltres agraïm que ens hagis acompanyat i donant més detalls sobre aquest projecte realitzat i per tots aquests premis i tot el camí que quedi per endavant. Moltes gràcies. I a vosaltres gràcies també una setmana més per haver-nos acompanyat. Fins la propera.